Sí, que fotre fred. Fa un any que ha acabat la carrera de comunicació audiovisual i en porta 6 treballant en el seu àmbit. Tot i que té el que molts joves voldrien, una feina i sobretot relacionada amb el que ha estudiat, l'Anna ha decidit fer les maletes. Ha viscut tota la vida a Cardedeu i creu que ara és el moment per fer un canvi i viure una nova experiència. Crec que vaig com a conèixer-me a mi, conèixer altra gent i també desconnectar una mica del Cardedeu que em té tan ben cuidada, diguéssim. Això, amb només 22 anys, crec que ja estic arribant a nivells de rutines aquí en el poble. I ja et coneixes, vas als llocs i ja et coneixes a tothom. I el que tinc ganes són de cares noves i d'una mica d'atenció, diguéssim, de que hi hagi coses desconegudes al meu entorn. Ja sap on s'allotjarà els primers mesos, ha concretat una feina que li ocupa algunes hores i té un projecte entre mans. El que no sap és quan tornarà. Ha triat Anglaterra perquè li encanta la llengua i sap que viure a l'estranger tindrà repercussions positives també en el terreny professional. En Gerard té 22 anys, com l'Anna, ha estudiat automoció i un dia va pensar que havia arribat l'hora de canviar d'aires. Ara viu a Londres, treballa en un pub-restaurant, ha millorat el seu nivell d'anglès i, sobretot, no l'ha decepcionat la decisió que va prendre el setembre passat. La llibertat que tens, el que no et controli ningú, el que tu facis el que vulguis, quan vulguis, on vulguis, sense tenir que donar explicacions a ningú, i l'experiència de tenir-te que espavilar tu amb tot. Posar-te rentadores, fer-te menjars, espavilar-te per la feina, això que no tens a ningú darrere, que no tens a la teva mare que t'ho recordi, no tens a ningú, estàs completament sol. I això és el més gratificant. Les seves perspectives són continuar millorant l'idioma, buscar feina relacionada amb l'automoció i, per què no, començar una carrera. Ell tampoc té bitllet de tornada, però tot apunta que trigarà força a comprar-lo.